Bon dia, xiquets i xiquetes de quart de primària. He fet un vídeo per explicar-vos les fitxes d'esta setmana de música. Abans que res, recordar-vos que les tasques de música totes absolutament són voluntàries. Feu les que pugueu. Si voleu imprimir-les, les imprimiu. Si no podeu imprimir-les, les podeu fer tranquil·lament en les pantalles d'una tablet, d'un mòbil, d'un ordinador. Quan més gran la pantalla, millor. Però recordeu, ho fica ahí, val? Se veu ahí al principi de la fitxa que totes les tasques de música són voluntàries, les que tingueu temps. En la meva ha eixit mal, però en la vostra ja eixirà bé, si la imprimiu, que ja ho he apanyat. Mireu, vos he fet un xicotet text que vos parla de les veus adultes. La setmana passada vam parlar que les veus de xiquetes i xiquets se deien veus blanques i que podien ser sopranos i contralts. En el cas de les veus adultes se classifiquen primer si són d'home o de dona. Les femenines de dona són normalment més agudes i se classifiquen igual que les de xiquets i xiquetes, soprano i contralt. Vos he ficat ahí alguns exemples, la reina de la nit, que la vam escoltar l'altre dia, i també vos recorde el personatge de Violeta que vam escoltar en el projecte Masterchef quan escoltàrem el brindis de la Traviata. De contralt seria com en els xiquets i xiquetes, les que tenen la veu més greu. En el cas de les veus masculines tindríem el tenor, que un magnífic exemple seria Alfredo, del brindis de la Traviata també, i baix són els homes que tenen la veu més greu. Vos he ficat a continuació un enllaç d'una altra obra de Mozart, el Tuba Mirum, que forma part d'una gran missa de Requiem, que és una obra molt gran de Mozart, i que en este Tuba Mirum van entrant poquet a poquet, primer el baix, el tenor, després la contralt i després la soprano. Aleshores, és una obra molt curta que ens permet escoltar com sona cada tipus de veu. A banda, també vos he ficat com a recordatori l'enllaç del brindis que vam escoltar en el projecte Masterchef, on es veu els protagonistes que són Violeta, una soprano, i Alfredo, un tenor. A continuació, teniu uns exercicis. Primer és omplir una fitxa sobre l'òpera La Traviata. És el mateix exercici que fèreu la setmana passada amb la flauta màgica de Mozart, però aquesta vegada amb l'òpera La Traviata. D'acord? Després vos he ficat una cançó de flauta que és el que vos vaig a comentar a continuació. Vos he ficat una adaptació del brindis de la Traviata. Una adaptació un poquet fàcil per a flauta. Què és el que passa? Que així vos he ficat en un cercle el mi agut, que és una nota que no havíem vist encara en classe, però vos la vaig explicar ràpidament. Vos he ficat la posició de la nota sol, de la nota la, de la nota si, del do agut, el re agut i el mi agut. Però, per si de cas, vos la comente així. Recordeu que sol és la nota que es fa únicament amb la mà esquerra. La mà dreta, recordeu que no ha d'estar per ahí bambant, sinó que ha d'estar aguantant la flauta perquè en aquesta cançó justament apareixerà també el regreu. La mà dreta haurà d'estar preparada, d'acord? El sol, el la, el si, no hi ha problema. El do agut, recordeu que és així. I el re, recordeu-vos que heu d'obrir el polze de darrere. Per a la nota mi és un poc més fàcil. Per què? Perquè la nota mi es fa igual que el mi normal, però obrint el dit de darrere. El podeu obrir o simplement obrir-lo a meitat. Vaig a tocar ara do agut, re agut i mi agut. Mireu. El mi, recordeu que també se pot fer deixant-lo a meitat este forat de darrere, d'acord? Mireu. Val? Però si veieu que vos és massa difícil, podreu obrir-lo totalment per a fer el mi agut. Podeu practicar amb mi si voleu. Do agut, re agut i mi agut. En el cas de la cançó seria re, si, si, re, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, re,
re, si, re, si, re, si, la, si, mi, re, do, si, la, si, do, la, sol, la, si, sol. Vale, a continuació anem a tocar amb flauta el brindis de la Traviata. Jo el que vos aconselle és que vos estudieu trossos xiconinos, d'acord? Abans que res anem a practicar el canvi del re greu al si. No cal ni tocar, mireu. Re, si. Re, si. I ara podem mirar, per exemple, el primer fragment. Vale? Seria re, si, si, re, si, la, si, re agut. Fins ahí només. Vale? Seria... Ja està, d'acord? Aquest és el primer fragment. El repetiu diverses vegades, d'acord? El següent fragment seria do, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, re. D'acord? Únicament ahí partim del do agut i seria... D'acord? Això ho podeu fer lentament, inclús les corxeres les podeu repassar lentament, val? Continuem, seria continuar a partir d'ahí. Re, si, si, re, si, la, si, mi agut. D'acord? Anem a veure què tal va. D'acord? Únicament això. I ara seria la part del final. Re, do, si, la, si, do, la, sol, la, si, sol. Recordeu moltes notes, però encara que siguen corxeres, les podeu tocar lentament. I ja estaria tot. Ara vaig a tocar-ho tot de dalt a baix, d'acord? Per a que tingueu la sonoritat. Seria... Recordeu que això és una adaptació simplificada per a flauta de bec, d'acord? Bé, ara anem a continuar, vos explico ràpidament les activitats que falten i ja acabaríem. La següent activitat, vos he ficat un enllaç on podeu escoltar un muntatge que he fet unint diversos fragments de cançons de pel·lícules. Teniu Frozen, teniu Cher, que és una cantant de fa molts anys, teniu Mary Poppins, un fragment de Aladdin i un fragment de Baloo. I ahí heu de saber, heu d'escoltar aquest enllaç i endevinar el tipus de veu, si és soprano, contralt, tenor o baix. Per últim, aneu a tindre un dictat com els que fem a classe de cantar estos 4 fragments i després endevinar en quin ordre van sonant. Podeu escoltar-lo en aquest enllaç d'ahí. Ahí tindreu els exercicis per a cantar-los i després per a escoltar i fer el dictat. Per últim, vos he ficat els mateixos enllaços amb jocs musicals online que vos vaig ficar la setmana passada. Ahí podeu repassar les notes musicals, en aquest enllaç podeu repassar ritmes de negres i silencis, allà amb corxeres i per últim posicions de flauta. Després ja tindreu les solucions a tots els exercicis. D'acord? Recordeu, feu el que pugueu, el que vos avelliga, tranquil·lament i sense cap tipus d'agobi. Que la música és per a passar-ho bé. Espero que vos vaig a bé la setmana i que vos divertiu amb això. Adeu!